Aquesta realment és una recepta que la pot fer absolutament tothom. Vale, esto me interesa, venga, va. Us presento els ingredients, val? En aquest cas evidentment treballaríem amb la nostra carxofa del Prat, que sabeu que és una carxofa, diuen que és una de les millors carxofes del món, jo m'ho crec, val? Pel tipus de clima que tenim, val? Per la terra, pel tipus de terra que tenim, val? Doncs fa que la carxofa tingui unes característiques molt interessants realment a nivell, i un gran valor culinari, val? Té un gust realment molt fi i molt suau, val? I si us agrada la carxofa, a més, té una quantitat d'aplicacions a la cuina que es poden fer des de postres fins a coses salades, diferents tècniques culinàries, fregides, arrebossadetes, guisades. Postres? Sí, un pa de pessic de carxofa, per exemple, es podria fer, un gelat de carxofa, es poden fer moltes coses. Val? La carxofa del Prat, la nostra carxofa, val? El pollastre pota blava, que com sabeu també és un pollastre de primera qualitat. No sé si ho sabíeu, però és l'únic pollastre de tot l'estat espanyol que té identificació geogràfica protegida. Val? Això és important. Val? L'escarxofa ho estem intentant, ja estem a punt d'aconseguir-ho amb l'escarxofa també. Sí. Esperem que en breu ens donin la gran notícia. El tenim de tots dos. Val. Les característiques d'aquest pollastre, si heu tingut temps de passejar per la fira, veureu que a la nau, a les carpes al costat, hi han exposats els pollastres i les gallines que han participat al concurs. Les característiques principals, perquè sigui un pota blava, seria la pota de color blau pissarra, la cresta ben vermella i les plomes llaunades. Se li diu, els colors de les plomes serien llaunades. Recomano que aneu a veure els pollastres, sobretot el primer premi i el segon premi de Gais, perquè són espectaculars. A part de la carxofa i el pollastre pota blava, jo he fet una combinació de rovelló. En aquest cas el plat serà un pollastre pota blava, guisat amb carxofa, rovelló i un toc de ratafia. Ara explicarem el que és cada cosa. Al rovelló hi hem volgut introduir un ingredient una mica més exòtic, tot i que avui en dia ja està bastant normalitzat a les nostres cuines, que seria el shiitake. El shiitake és un bolet d'origen japonès que es conrea des de fa 1000 anys aproximadament a la Xina. Y tiene muchas propiedades curativas I també. té moltíssimes propietats. De fet, els japonesos i els xinos sabeu que són gent que es cuiden bastant i és un dels ingredients bàsics de la dieta d'aquesta gent. És un alimento medicamento. Sí, exacte. Podríem dir que és pràcticament una medicina. A més d'alimentar-nos, ens curem alhora. Té propietats anticancerígenes, va bé per l'artritis, va bé per la trombosis, per afavorir la circulació, etc. A part del shiitake i del rovelló, hi posarem uns tomàquets també, uns tomàquets madurs. I afegirem també unes xalotes, o aquí diem escalunyes. Escalunya, el seu nom prové del port d'Ascalon, a Palestina, per això té aquest nom. És una varietat de ceba, que el seu gust és més subtil que la ceba, però i menys fort que el de l'all. Mare meva, com es nota que ets professor, O sigui, portes 5 minuts i ja hem après moltíssim. És important, quan has de fer un show cooking, és important anar donant informació. Molt bé. Doncs bàsicament els ingredients serien aquests. Hem dit també que afegirem ratafia. La ratafia és un licor que es fa a partir de la maceració de fruites, herbes i espècies. Bàsicament a partir de nous verdes, fruites serien les nous verdes, les espècies com el clau d'olor, etc. I herbes aromàtiques com per exemple la menta. És un producte molt típic de la zona de la Garrotxa, el Ripollès, etc. No és fàcil d'aconseguir una bona ratafia, però realment el que busquem aquí és un contrast una mica agredolç amb aquest plat. Per què agredolç? Perquè hi posarem una mica de vinagre també i una mica de vi blanc. I és tan senzill com agafar el pollastre, que jo mentre l'Eva ens estava explicant la seva recepta, no sé si us heu fixat, però jo el que he fet ha sigut quartejar el pollastre, tallar-lo a quarts, i el posem... Amb la pell i tot? Amb la pell i tot, sí. En aquest cas, perquè m'hi càpiguen tots els ingredients, com que la cassola és una mica petita, he agafat un tros d'ala, la contracuixa,
val? I la cuixa. I tots aquests productes ho podem comprar fàcilment? Tots aquests productes, exceptuant el pota blava, que sabeu que és un producte que és més específic per comprar, sobretot per aquesta zona d'aquí, perquè si no sí que costaria una mica més de trobar. La resta són productes que es poden adquirir tranquil·lament. El que fem és agafar el pollastre, agafem les cebetes pelades, les posem senceres, agafem els tomàquets, els partim per la meitat, perquè ens hi càpiguen bé. Per la gent que heu arribat una mica tard o que esteu arribant, us recordo el que estic fent. Estic presentant un... Bueno, de fet no és un pollastre, és una polleta, és una gallina el que estem cuinant. Una gallina que encara no ha post. Hem dit que ho faríem tot amb una sola cassola perquè sigui molt fàcil de cuinar i perquè us animeu a fer-ho a casa. Pollastre pota blava amb les escalunyes. També serviria una ceba de Figueres tallada o una ceba petiteta estil ceba platillo. Tomàquets tallats per la meitat. No me está saliendo bien. Hem dit els de bolets també, posarem shiitakes, quartejats. És un plat tradicional, l'únic que hem introduït el shiitake per donar-li un toc una mica més exòtic. El rovelló també partit per la meitat. Va tot junt, Encara no ens has dit el que faràs, o sigui... Farem aquest pollastre amb tots aquests ingredients guisats. Seria un guisat tradicional. Bàsicament és tan senzill com agafar-ho, posar-ho tot junt i deixar-ho coure. Molt bé. Agafarem també una mica de pernil del país, hem tallat uns daus de pernil del país, també els hi posarem. Jo em veig, ara mateix jo crec que ho podria fer, sí. La carxofa també la prepararem una mica. Parlant de la cuina de reaprofitament, lo normal quan netegem una carxofa és llançar els troncs i llançar les fulles i llançar-ho tot. Doncs intentem no llançar tantes coses i si el tronc, per exemple, el pelem una miqueta, el deixem una mica arregladet, i de les fulles més verdes intentem aprofitar la part més blanca. En tot això, amb una mica de ceba, amb una cassola, amb aquests troncs talladets una mica, amb aquestes fulles, podem fer una crema de carxofa boníssima. Vull dir que no cal llançar-ho tot a les escombraries. Perquè parlem de la cuina de reaprofitament. Les carxofes els hi posaríem igualment també trossejades, tallades. Li traiem una mica la part més dura, la part més verda, la retallaríem una mica de la punta. I el que faríem seria, doncs, reduir-les una mica senzillament perquè ens hi càpiguen bé a la cassola. Posarem l'altra també. Venga, que cabe. Cabe todo. Una altra manera de fer aquest plat, si no teniu ganes de partir el pollastre o a veure, normalment això li demanem al nostre pollastre de confiança o al carnisser i ens ho fan sense problema. Però aquest plat es podria fer també amb la peça sencera. L'únic que faríem seria amb unes broquetes de fusta, enganxaríem el que és l'ala al pit perquè no se'ns deformés durant la cocció, però ho podríem posar igualment en una olla sencer tot. Si féssim la peça sencera sí que és important que hauríem de salpebrar una mica per dins el pollastre. En aquest cas no cal perquè com que està trossejat, però sí que hi posarem una mica de sal i una mica de pebre. Però sense treure-li res a dintre? Home, sí, no, el pollastre està clar que l'hauríem de netejar, l'hauríem d'avisar prèviament. Jo de fet aquí... Perdona la meva ignorància, No, perdona, és que no m'he acabat d'explicar del tot. De fet, amb les potes i el coll i el carpó, a l'hora de netejar-lo, el que farem això, doncs, evidentment, serà aprofitar-ho per fer el brou, per exemple, la recepta anterior que estava fent la Eva. El fetge també l'aprofitaríem, el podríem aprofitar per fer una picada, sofregint-lo una mica prèviament, i després amb un morter, doncs, fer una pasta amb 4 fruits secs, etc. Tot s'aprofita. Tot s'aprofita. Amb una mica d'imaginació. Exacte, és molt complicat. A veure, realment,
s'hauria de llançar moltes menys coses de les que llancem. I recordeu que la cuina de reaprofitament és molt important també per Consum responsable. consum responsable i sostenible.